Soc en Miquel Riera, soc pagès, fem agricultura ecològica a Palafolls i el nostre projecte comporta l'agrobotiga, fer els conreus que fem i també fer uns tastos a l'espai cuina. En 18 anys vaig acabar el cicle formatiu agrònom i vaig començar a fer de pagès cotitzant, perquè nosaltres sempre havíem fet de pagesos quan érem petits ajudant el pare, no? Però en aquell moment va ser cotitzant les 8 hores de jornada. I al cap de 7-8 anys, amb la Sílvia, la dona, vam poder comprar terra a Palafolls i vam fer el nostre projecte en format químic. Vam estar uns 7 anys fent agricultura, la que havíem après, a casa i a l'escola. Quan la dona estava embarassat del quart fill, va començar a tenir una sèrie de molèsties i malestars, amb els olors, amb les al·lèrgies, i en aquest moment vam donar-nos compte que havien de canviar alguna cosa de la nostra alimentació. I llavors vam començar a canviar el tipus de menjar i la qualitat d'aquest menjar. Al canviar la qualitat d'aquest menjar ens van trobar que ens van fer el nostre hortet ecològic, no? Per poder menjar moltes verdures molt més sanes de les que hi havia al mercat. I llavors vam arribar a la conclusió que havien de canviar d'un format químic a un format ecològic, i així ens ho vam fer amb les 6 hectàrees que ara portem. Nosaltres vam voler buscar una agricultura coherent, lògica, raonable, no? Per exemple, els minerals que abans utilitzàvem per poder fer créixer les nostres plantes eren uns minerals que venien amb uns contenidors d'altre hemisferi del món, venien a Barcelona, es descarregava amb un vaixell, aquest vaixell portava un camió 3 o 4 mil quilos de nitrògens i nosaltres els escampàvem per fer créixer aquests enciams, no? Ara no, ara nosaltres alimentem aquests enciams amb matèria orgànica de fems de cavall o fems de gallinassa, no? Que venen de 4 o 5 quilòmetres de distància, al poble del costat, Blanes. I amb aquest fems alimentem aquestes plantes i les fem créixer, no? Això per un costat. L'altre costat podria ser, per exemple, que nosaltres, en comptes de fer pastanagues i portar-les a França o a Mercamadrid, intentem que les nostres pastanagues se les mengi la gent que ens envolta, no? La gent de Palafolls, la gent de Barcelona, la gent del Maresme, no? És més coherent alimentar la gent que tens més propera que no que et menjar se'n vagi quilòmetres d'aquí a casa. Petites coses per fer un canvi, per fer un canvi de químic agressiu a un ecològic sostenible. L'espai agrari és la voluntat d'una administració o les administracions i el sector agrari de preservar, de conservar un espai productiu on hi ha pagesos amb activitat productiva produint aliments. Amb el criteri de no fer una cosa museïtzada, tancada, sinó amb la voluntat de desenvolupar-lo i gestionar-lo, de portar un projecte, de tirar-lo, d'impulsar-lo i pensar en el futur. Em dic Valentina, tinc 29 anys, soc de Castellgalí, soc meitat catalana i meitat italiana, i sempre m'ha agradat el món rural i des dels 18 anys que estic a la pagesia amb un ramat de cabres lleteres. Jo no, o sigui, no vinc de pagès, però des de petita, als 6 anys, tenia clar que volia treballar doncs, amb animals. De fet, volia fer de la carrera veterinària. Al final ho vaig desistir, me'n vaig anar per ramaderia. I aquí estic, pasturant cabres. Ser pastora doncs, és la feina dels meus somnis, perquè cada dia és un espectacle diferent. O sigui, mai no és una feina monòtoma. I cada dia que surts a pasturar o així, doncs, veus la posta de sol diferent, els colors varien. O sigui, cada dia és un espectacle. Els primers anys van començar fent cistelles a domicili. L'únic que s'ha anat degradant, el tema domicili i les cistelles. Després també, a continuació, van fer l'agrobotiga a casa, físicament, la gent que tenim més a prop que pugui venir físicament a casa i llavors comprar les verdures, poder visualitzar on l'estan comprant. Nutricionalment, mentalment, també
també nutreix, no?, veure aquells enciams a tocar i poder-los comprar a la botiga que està a 15 metres dels camps, no? A l'agrobotiga veureu tots els productes que estan tots ben senyalitzats, que posa Palafolls, des de casa. Si no posa Palafolls, posarà l'origen d'aquell producte, no? Intentem tenir el màxim possible, intentem sembrar el màxim possible perquè sigui el màxim ric possible i, a més, intentem fer aquelles cosetes que a vegades no es fan, unes nyàmeres, aquells espàrrecs, aquelles maduixes que costen tant de treure, aquelles cosetes que... aquells tirabecs, quan hi ha els pèsols, aquells productes que tinguin una mica d'al·licient que a altres grans àrees no es troben, no? Intentem tenir-ho aquí a Palafolls. Tenim unes 700 cabres murciano-granadina i de productes làctics fem pràcticament quasi tota la gamma, des de mató, formatge fresc fins al curat. Pastís de formatge, iogurt, la llet, el kèfir... Nosaltres fem el cicle tancat. Això què vol dir? Que a l'hora de sembrar recollim tot el cereal i el farratge. Tota la part del farratge i una part del cereal es guarda per al tema per als animals i l'altra part, doncs, la fem servir de cara a l'any que ve. Els beneficis que porta això és, doncs, que no tenim tantes despeses a l'hora de comprar el cereal, el gra, el farratge i tot. Sempre ho produïm tot a casa. Si hi ha espai agrari, hi podrà haver en el futur pagesos. Si no hi ha espai agrari, segur que no hi ha pagesos, perquè no tenen lloc per cultivar. I si, a més, estem insistint amb el tema de l'alimentació de proximitat, bueno, és que això ja, ja lliga, que tenim territori, bons territoris, tradició, pagesos amb llarga tradició, i per tant tenim ja les condicions per preservar aquest espai com una necessitat, quasi com una obligació social de preservar, amb la idea de que l'espai urbà i l'espai agrari són complementaris. I, per tant, aquí hauríem de parlar d'un territori agrourbà. L'objectiu final de l'espai agrari seria consolidar llocs de Catalunya que per clima i per terra físic es poden conreuar i poder aconseguir aquesta sobirania alimentària, poder aconseguir aquesta estructura econòmica amb els tres sectors econòmics, no? Primari, secundari i terciari, poder aconseguir que la gent, a més d'anar a la Cerdanya o anar a altres paratges que són molt macos o a la Garrotxa, puguin agafar i en 20 minuts de cotxe anar a l'espai agrari a la Baixa Tordera i disfrutar i gaudir d'aquest espai, no? Que tampoc no cal fer sempre tants quilòmetres per gaudir dels espais, no? Quan tenim espais molt guapos, molt divertits, molt a prop de les grans ciutats de Mataró, de Lloret, de Barcelona, vull dir, llavors també seria aquesta gràcia, no?, que aquest espai l'aprofitéssim nosaltres com a pagesos i tota la gent que ens envolta per disfrutar-lo físicament, perquè es pot. Mantenir que hi hagi activitat agrària, per tant, que hi hagi producció, que aquesta producció sigui fonamentalment pensada de proximitat pels clients, pels consumidors que tens proper i, per tant, crear les condicions perquè això tingui futur. Que no s'acabi en uns anys, sinó que tingui futur i continuïtat aquesta activitat. I introduint el tema que ara doncs, està molt parlant-se, el tema de l'alimentació. Per tant, si parlem cada vegada més que està d'alimentar de proximitat, el projecte s'ha fet de proximitat i, per tant, el parc agrari, els espais agraris gestionats, fan possible donar resposta a aquesta demanda social actual. L'avantatge que trobo al viure al món rural, l'estar envoltada de naturalesa, no té res a veure estar en un bloc de pisos, en una ciutat que només sents cotxes, motos, gent cridar. O sigui, aquí és totalment tranquil, no sents, només sents els ocellets, els gossos, els animals que tens a casa i poca cosa més. No sents ni discussions, ni crits, ni jarana a la una de la matinada que no et deixen dormir quan és l'estiu. Aquí és tot molt tranquil. La llibertat que tens, que quan obres la porta dius: ui, puc respirar aire pur.